El 602 dia de pandèmia bascula entre l'alarma que provoca l'erupció del volcà de la muntanya vella de l'illa de la Palma, l'atac del Marroc a un comboi saharià, el perill dels polls al cap de les nostres criatures, la manera en què es prepara Àustria per a una hipotètica apagada energètica, la recuperació de les mascaretes per als escolars de la Catalunya Nord o la retirada d'elles parcialment al País Valencià. Bueno, ja es veu que un dia més la pluralitat de les coses que es publiquen als diaris en paper digitals o als diaris de paper o digitals posa de manifest la gran pluralitat de temes il·luminats amb el focus de la realitat, i és per això que s'ha d'interpretar cada dia amb una obertura de mires diferent. Les conseqüències del confinament de l'any passat comencen a fer-se visibles ara.